Hola a totes i a tots i benvingudes i benvinguts a un nou vídeo aquí al canal de Sortiu i Disfruteu. S'ha acabat la sisena jornada de la Lliga eSports i com és tradició aquí Sortiu i Disfruteu toca fer el vídeo analitzant tots els partits, tota l'actualitat de la Lliga, tota l'última hora, una jornada en la que hem vist per fi a un bon Madrid, bon partit del Madrid davant de l'Espanyol, derrota preocupant del Girona-València, gran victòria del Barça i empat preocupant de l'Atlètic de Madrid a Vallecas davant del Rayo, així que va, som-hi, comencem, que tenim molt atac a analitzar després d'aquesta sisena jornada de la Lliga eSports. Doncs som-hi, va, comencem i fem-ho com sempre pel primer partit, el que va disputar-se el divendres a les 9 del vespre, victòria de l'Alavés, un Alavés que es recupera després de la derrota en la passada jornada davant de l'Espanyol, un Alavés que ha començat molt bé la temporada, molt bé a casa i que va guanyar per 2-1 al Sevilla, un Sevilla que no ha començat gens bé, preocupa molt l'equip de García Pimienta, ara ho analitzarem, però abans, en clau Alavés, victòria per sumar 10 punts. Era molt important aquesta victòria, de perdre el Sevilla l'adelantava en la classificació, però amb aquesta victòria l'Alavés demostra que vol ser un equip doncs, que no vol patir aquesta temporada, que vol estar de mitja taula cap a dalt i qui sap si somiar fins i tot per Europa. Vam comentar-ho, després de la gran temporada passada sembla que l'equip de Luis García està millorant les prestacions aquesta 24-25, per què no somiar amb competicions europees? La veritat és que té un autèntic equipàs, Carlos Vicente està cosechant un inici de temporada espectacular i per part del Sevilla, doncs sí que és veritat que ho comentàvem, comença a preocupar la situació, són 5 punts si no m'equivoco, sí que és veritat que la victòria davant del Getafe la passada jornada doncs dona una mica d'aire, dona una mica de marge, però sí que és veritat que és preocupant la situació d'un Sevilla que tots col·locaven lluitant per posicions europees aquesta temporada i que si més no l'inici de temporada està sent decepcionant. Seguim amb el primer partit que va disputar-se el dissabte a les 2 del migdia, empat a 0 entre Valladolid i Real Societat. Si parlàvem de situació alarmant a Sevilla, ho és encara més a Sant Sebastián, empat a 0 d'una Real Societat que no aixeca cap. 7 són, si no m'equivoco, 5 punts en 21 partits. 5 punts en 21 partits. És crítica la situació de la Real Societat. Després confirmarem el tema punt. Jo diria que en té 5, després ho acabarem de confirmar quan repassem la classificació, però és molt preocupant. Són 5 punts de 21, sí que és veritat que té marge, perquè jo crec que té un gran equip, té un gran entrenador, però sí que és veritat que és que ho estem comentant jornada rere jornada. Les baixes de Mikel Merino i de Lenormand l'estan afectant molt a l'equip d'Imanol Alguacil, que està cosechant un inici de temporada realment lamentable. Per part del Valladolid, inici de temporada lamentable fora de casa, però a casa doncs va sumant, els 5 punts que ha sumat els ha sumat a Zorrilla. Sí que és veritat que encadena ja 4 partits sense marcar, només ha marcat 3 gols en aquestes primeres jornades. És preocupant la situació de la davantera del Valladolid, però mentre es vagi sumant a casa doncs podrà intentar lluitar per aquest objectiu claríssim aquesta temporada que té el Valladolid, que és el de la salvació. Continuem amb el partit que va enfrontar l'Osasuna i el Las Palmas. Espectacular l'Osasuna a casa, és a dir, 10 punts de 12, només traient aquell empat en la primera jornada que vam comentar davant del Leganés. El bagatge d'Osasuna al Sadar és espectacular, 10 punts de 12 possibles. Sí que és veritat que Osasuna té 10 punts a la classificació, per tant encara no ha puntuat fora del Sadar, i compte perquè el següent equip que jugui a Pamplona és el Barça. Per part de Las Palmas, molt poca contundència ofensiva, és a dir, va tenir ocasions clares per emportar-se una victòria que és importantíssima ara mateix pel conjunt de Gran Canària. Un equip que ho portem dient moltes jornades, és un dels clars candidats a baixar a segona divisió. Jo crec que no s'ha reforçat massa bé, ha perdut l'entrenador, que era una peça fundamental. Ja ho vam veure l'any passat, sobretot a la segona volta, com es va desunflar el glob europeu de Las Palmas, i jo crec que aquesta temporada patirà i molt. I si parlàvem de l'opció europea de l'Alavés, per què no pensar que l'Osasuna, si segueix amb aquest rendiment
a casa i millora les prestacions lluny de Pamplona, doncs pot somiar en Europa. Jo crec que encara necessita petits detalls, però sí que és veritat que vam veure un gran Aimar Oroz, vam veure per fi el primer gol de Budimir, per tant, són diferents brots verds en el joc d'Osasuna, que no només guanya, sinó que convenç i està en una posició molt tranquil·la de la taula. Continuem amb la sorprenent victòria i sorprenent derrota del Girona al camp del CUE, si més no el que era CUE abans de començar aquesta sisena jornada. El València, que no havia guanyat, només havia puntuat davant del Villarreal a casa 1-1, i va guanyar el Girona 2-0 en un partit convincent del València. Van ser 2 minuts fatídics per al Girona, 2 minuts d'or per al València, amb 2 gols de rebot. A més té la mala sort Juanpe, que toquen les dues pilotes en ell mateix, però un Girona que tanca una setmana negra després de perdre davant del Barça a casa a París a la Champions League, i jo crec que davant del València 2-0 en el pitjor partit en diferència dels de Michel. Primera victòria pel València, victòria important. Comentàvem en el darrer vídeo doncs la importància d'una victòria per part del conjuntxer després de la polèmica que hi ha hagut les últimes setmanes amb Rafa Mir, la no novedosa polèmica i enfrontament afició-directiva, i jo crec que sí que és veritat que aquesta victòria pot fer respirar una mica més tranquil al València. Un Girona, però, que va sortir amb moltes rotacions. No van jugar ni Ivan Martín, ni Tzigankov, ni Miguel, ni David López, ni Arnau Martínez, i qui sí que és veritat que va sumar minuts van ser futbolistes com Mioski, Asprilla o Cherki, que no havien comptat amb grans participacions a la Lliga i que tots tres van ser titulars i van acumular un gran nombre de minuts. Acabem el dia de dissabte amb la victòria per 4-1 del Real Madrid. Ho hem dit en la introducció del vídeo. Bon partit del Real Madrid, va fer un bon partit del conjunt de Carleto Ancelotti. Jo crec que va ser millor que l'Espanyol, va saber imposar-se al gol de l'Espanyol, perquè després d'una bona primera part en la que no havia tingut encert el conjunt entrenat per Ancelotti, l'Espanyol es troba amb el gol en pròpia porteria de Thibaut Courtois, i a partir d'aquí sí que és veritat que si l'Espanyol hagués pogut aguantar més minuts aquest 0-1, jo crec que hagués pogut puntuar al Bernabéu, però sí que és veritat que un error claríssim, clamorós del porter Joan Garcia 2 minuts després, doncs cedeix l'empat a una Carvajal, i a partir d'aquí el camp, que va fer molta baixada, l'Espanyol va aguantar bé fins al 2-1, però a partir del 2-1 va deixar-se anar, i el Madrid doncs va acabar golejant amb aquest 4-1. Per cert, gol de penal de Kylian Mbappé. Ho hem de comentar, és anecdòtic. Jo crec que el penal no ho és, ho va dir també Manolo García, però jo crec que s'ha de subratllar els 5 penals en els últims 4 partits que se li han xiulat al Real Madrid a la Lliga. No vam segones, però que cadascú interpreti com cregui. Començava el dia de diumenge amb el derbi de Madrid, Getafe-Leganés. Molts anys després tornava a jugar-se aquest apassionant derbi, sobretot per les aficions dels dos equips. No va ser un partit espectacular, sí que és veritat que jo crec que tot i l'empat el Getafe té una notícia espectacular, millor que 3 punts gairebé, ara la comentarem. Abans, un Getafe però que segueix sense guanyar, 3 gols a favor en 6 partits. És molt complicat, si no marques és molt complicat guanyar partits. És un bon punt pel Leganés, un Leganés que també acumula una ratxa negativa de gols a favor, només 4 en 7 partits. Un Leganés que, recordem-ho, la jornada 7 ja l'ha jugat, la va jugar en 3 setmanes. El partit davant de l'Atlètic Club l'analitzarem en el vídeo de la pròxima jornada, de la jornada 7, però puntua després de 3 derrotes, que és important. I el més important pel Getafe, com comentàvem, el retorn de Borja Mayoral. Per fi un davanter, un Getafe que no té puntes, que no té atacants, i va veure com en el seu retorn Borja Mayoral marcava el gol de l'empat, sí, des dels 11 metres, però ja marca gols Borja Mayoral, i jo crec que és el que necessita el Getafe, una referència dalt, perquè sense delanters és molt complicat. Ho estem veient, havia marcat només 2 gols en els primers 5 partits l'equip entrenat per Bordalàs. Continuem amb el partit de les 4:30, Atlètic de Bilbao 3, Celta 1, victòria de l'Atlètic Club, que encadena 3 victòries consecutives. El Celta, que després de 6 jornades té 9 punts, 9 punts aconseguits a casa, és a dir, 9 de 9 a Balaïdos, 0 de 9 lluny de Galícia. Per tant, un Celta
i es transforma totalment quan juga a casa i quan juga de visitant. Va tenir opcions de puntuar el Celta, que va empatar amb un gol de Iago Aspas des dels 11 metres, però sí que és veritat que es deixa anar molt en els partits de visitant el Celta, un Celta que només 3 partits han encaixat 10 gols fora de casa. Aquesta és la principal raó, el principal motiu pel qual el Celta no ha puntuat fora de casa. Tu no pots tenir una mitjana de més de 3 gols per partit si jugués de visitant. És complicadíssim treure punts lluny de casa si fas aquesta mitjana. Si la fas a casa també ho és, però és que encara més per un equip com el Celta lluny de Balaïdos. Per part de l'Atlètic Club, bona victòria, sembla que està agafant ritme l'equip del Xingurri Valverde, que havia començat molt i molt malament, ja en posicions de Champions, sí que és veritat que amb un partit més i sense Nico Williams, que va estar lesionat, però gran notícia la victòria de l'Atlètic Club sense un Nico Williams que no ha començat del tot bé la temporada. Continuem amb el penúltim partit del diumenge, ja vam analitzar-lo, com sempre diem, el teniu a la descripció. Victòria del Barça 1-5, espectacular, en un partit boig davant del Villarreal, un partit que va tenir de tot. Anirem per passos. El partit en si ja el teniu analitzat al vídeo que teniu al canal, per tant tampoc no ens perdrem molt en anàlisis tàctics, en anàlisis més profuns del que va ser aquest Villarreal-Barça. Sí que és veritat que hi ha coses a destacar. Primer de tot, la lesió de Ter Stegen. Ja analitzant-ho més fredament que no després del partit, sabem que Ter Stegen es perd tota la temporada. A priori Iñaki Peña ha de ser el titular, però les últimes notícies afirmen que el Barça estaria buscant un substitut i que ara mateix els dos noms serien o bé Keylor Navas o bé Szczesnik, el porter ex de la Juve, que va retirar-se a final de temporada però estaria disposat a tornar als terrenys de joc. A part, hem de comentar el trident del Barça, hem de comentar aquesta societat, aquesta associació que tenen Lewandowski, Rafinha i Lamine Yamal. Lewandowski 6 gols, 2 assistències amb 6 jornades a la Lliga, Rafinha 5 gols, 2 assistències amb 6 jornades a la Lliga, Lamine Yamal 3 gols, 5 assistències amb 6 jornades a la Lliga. És espectacular, és espectacular. Per part del Villarreal sí que és veritat que va tenir mala sort, una rematada al pal, un parell de bones aturades de Ter Stegen a la primera part i d'Iñaki Peña a la segona, però en general jo crec que el Barça va ser molt millor. I ja per acabar hem de destacar un parell de noms. Primer de tot, el de Lamine Yamal, espectacular una jornada més. Ja veureu que no està al top de la jornada, però perquè no va marcar i si no plouen crítiques, però les coses com són. És un jugador espectacular, ara mateix és el futbolista més en forma de tota primera divisió. I també hem de parlar de l'arbitratge. Vam comentar-ho per damunt en el vídeo, però jo no seré com quan peguen a Vinícius, que la gent perd el nord. No, jo crec que és futbol, però fins a cert punt els àrbits han de permetre el què i han de posar límits. Jo crec que Busquets Ferrer s'equivoca totalment perquè és vermella la d'Ilias i és vermella aquí i a qualsevol lliga regional la de Sergi Cardona. Jo crec que els àrbits han de ficar un límit, no perquè sigui Lamine Yamal o perquè sigui Nico Williams o perquè sigui Rafinha o perquè sigui Vinícius o perquè sigui Mbappé o perquè sigui Jofre Carreras de l'Espanyol. No, perquè si no hi haurà un dia que si segueixen permetent aquestes agressions al terreny de joc, doncs realment li partirà un genoll Sergi Cardona a Lamine Yamal i després ja la tindrem liada, perquè clar, què passa on fiques el barem? Jo crec que els àrbits han d'aprendre a posar límits i l'arbitratge de Busquets Ferrer l'altre dia és un clar exemple del que no ha de fer un àrbit. Bastant en general, perquè l'arbitratge va ser lamentable, però sobretot fent incís en protegir la salut dels jugadors, no el jugador, la salut ja dels jugadors. Per acabar de destacar del Barça, 22 gols a favor en 6 partits, és a dir, és una mitjana de 3 gols amb 6, més de 3 gols i mig per partit, ho arrodoniríem gairebé a 4, el promig de gol per partit del Barça de Hansi Flick. Espectacular, sens dubte. Acabem el dia de diumenge, ràpidament, amb el Rayo Atlètic de Madrid, preocupant empat del conjunt del Cholo Simeone a Vallecas. És un estadi en el que s'hi pot punxar, és un estadi complicat. El Barça va patir però va aconseguir una victòria molt important, aquelles victòries que a final de temporada diem que valen títols.
doncs una victòria així va aconseguir el Barça a Vallecas amb el gol de Dani Olmo a la recta final. Gran empat per part del Rayo Vallecano, que segueix intractable a Vallecas, excepte per aquesta derrota que comentàvem davant del Barça. Va ser superior ofensivament el Rayo a l'Atlètic de Madrid, i jo crec que sí que és veritat que l'Atlètic de Madrid va millorar la segona meitat. Quan el conjunt colchonero va anar a buscar el gol, vam veure una millora clara del conjunt madrileny. Sí que és veritat que futbolistes com Lenormand, Jiménez, Griezmann van ser suplents, és a dir, un partit per fer rotacions, però compte, perquè després de 6 jornades l'Atlètic de Madrid ja està a 6 punts del Barça. Destacar rapidíssimament el nom de Conor Gallagher, un altre gol, un altre gran partit del futbolista anglès, i el de Julián Álvarez, que no es troba, havia marcat en la darrera jornada, no va fer bon partit a la Champions, i novament decepcionant el paper d'un Julián Álvarez que no s'està adaptant com ens esperàvem a la Lliga. Una jornada així que va acabar-se el dilluns, ahir, amb la victòria del Mallorca al Benito Villamarín, 1-2 davant del Betis. Mallorca està de celebració amb l'inici del seu equip. Espectacular l'inici dels de Yago Arrasate, victòria de molt mèrit al camp del Betis, de molt mèrit. Era un partit molt complicat i encara se li va posar més en contra amb el gol d'un Giovanni Lo Celso que ha caigut dempeus a Sevilla. Tot i això, reacció rapidíssima amb el gol de Dani Rodríguez, i Valeri al minut 95, doncs, després d'una jugada de córner a pilota parada, sabem que el Mallorca té molt poder a pilota aturada, doncs aconsegueix una victòria espectacular davant d'un molt mal Betis que està decepcionant molt aquest inici de temporada. No s'ho esperava gairebé ningú. Molt mal inici de temporada del Betis. Sí que és veritat que està, si no m'equivoco, amb 8 punts, 11 classificat, després ho acabarem de comentar, però sí que és veritat que força decepcionant aquest inici de temporada. Un Betis que tenia l'oportunitat de guanyar i posar-se en posicions gairebé Champions, però va deixar escapar l'oportunitat davant d'un gran Mallorca. Som-hi, va, ja hem acabat amb l'anàlisi dels partits, anem acabant i ho fem com sempre amb el top de la jornada. Top 3 hi trobem a Vinicius Júnior. No va ser titular, però sí que és veritat que la seva entrada, ho hem de dir, va revolucionar el partit. Vam veure un millor Madrid amb Vinicius sobre el terreny de joc. Un Madrid poder no millor, però sí que és veritat que més efectiu, més contundent en atac. Gol i assistència per Vinícius, no hi podia faltar en aquest top. Al top 2 tenim a Rafinha, 2 gols davant del Villarreal, gran partit del futbolista del Barça, que repeteix en aquest top una vegada i una altra. Si no m'equivoco, va ser top 1 davant del Valladolid a la jornada 4, repeteix en aquest cas al top 2, perquè al top 1 hi ha un altre futbolista del Barça, Robert Lewandowski, 2 gols, va fer un autèntic partidà. Sí que és veritat que li va quedar la signatura pendent del penal, del hat-trick que hagués pogut ser i no va acabar sent, però tot i això, top 1 per a Robert Lewandowski. Com sempre fem, va, analitzem els partits de la setena jornada rapidíssimament. El dimarts, Sevilla, Valladolid, València, Osasuna, Madrid, Alavés. Dimecres a les 7, Girona, Rayo, a les 9, Barça, Getafe, i el dijous tindrem un Las Palmas, Betis, Espanyol, Villarreal i Celta Atlètic de Madrid. Els partits que ja s'havien disputat degut a que hi ha jornada d'Europa League entre setmana i la Real Societat i l'Atlètic de Bilbao ja van jugar els seus partits la setmana passada. Victòria del Mallorca justament per 1-0 davant de la Real Societat i victòria de l'Atlètic Club per 0-2 davant del Leganés. Acabarem com sempre repassant la classificació. El Barça, que és líder amb 18 de 18, el segueix el Real Madrid amb 14 partits, un partit menys amb 7 l'Atlètic de Bilbao amb 13 punts, amb 12 trobem l'Atlètic de Madrid. Mallorca també amb un partit més amb 11 punts, empatat amb el Villarreal, 10 punts per Alavés i Osasuna, 9 per Celta i Rayo Vallecano, 8 pel Betis, 7 pel Girona i l'Espanyol. Ens apropem ja amb aquesta zona més mitja baixa de la classificació, amb 6 punts el Leganés, 5 punts Sevilla i Real Societat, efectivament amb 5 punts, també el Valladolid, i ja en zona de descens Getafe amb 4 punts. Només ha perdut 2 partits, però sí que és veritat que si no guanyes és molt complicat. 4 empats, 2 derrotes per als de Bordalàs, 4 punts també per al València i 2 per a un Las Palmas, que s'està començant a enfonsar al fons de la classificació. Faria bé el conjunt de les Canàries en començar a aconseguir la primera victòria del curs. Doncs això ha estat tot, això ha estat tot el que ha donat de si aquesta sisena jornada de la Lliga eSports, una Lliga d'eSports que ha començat
apassionant, amb moltes sorpreses, amb equips revelacions com l'Osasuna, com l'Alavés, com el Mallorca. Nosaltres ens retrobem, com no pot ser d'altra manera, el divendres que ve amb l'anàlisi d'aquí a 3-4 dies, disculpeu-me, d'aquesta 7a jornada de la Lliga Esports que es juga durant aquesta setmana de dimarts a dijous. El cap de setmana següent, com és habitual, d'aquí a una setmana tindrem l'anàlisi de la jornada 8 i d'aquí a 2 setmanes la jornada 9, abans de tornar a aturar-nos i a marxar 2 setmanes al futbol per seleccions. Nosaltres ens retrobem en el proper vídeo. Adeu, adeu.